como ahora todo súper formal. Desde que yo sí que veo en las mujeres jóvenes como de la generación de los 19-20, como ya como con ciertas cosas integradas que en realidad nos interesa, o sea, ese empoderamiento que señalábamos, este empoderamiento que señalábamos como individual, ¿no? Y que rechazamos, pero a la verdad es una potencialidad, o sea, como que vienen militantes ya con ciertas cosas integradas que son guays. Pero yo no creo que sea un rechazo al empoderamiento individual, claro. O sea, evidentemente es súper importante. Y lo de la conducta, y eso es muy importante, que tú tengas una actitud positiva, decidida, con determinación, y saber, y voy a ir, lo voy a decir, y no cortarte, súper importante, pero es súper limitado en sí mismo. O sea, es limitado pretender que ese cambio puede generar un cambio político colectivo. Total. «14 dones assassinades per les seves parelles amb el que portem de 2023. Augment de la violència masclista, de la temporalitat en els contractes i de la inestabilitat laboral, la hipersexualització dels cossos de les dones i l'extensió de l'ús de plataformes com OnlyFans. La conjuntura de crisi i el procés de proletarització deixa les dones treballadores en una situació de cada vegada més misèria. En aquest segon programa de Prisma parlarem de la situació de la dona treballadora, també del paper que ha tingut el moviment feminista fins a dia d'avui i del paper que hem de tenir les militants comunistes en la problemàtica de gènere. Per fer-ho, hem convidat a la Nàdia, militant del moviment socialista a Euskal Herria i d'Itaia, l'Organització Socialista de Dones, a l'Emma, militant del moviment socialista als Països Catalans i amb trajectòria al moviment feminista i al moviment per l'habitatge, i a la Mireia, militant del moviment socialista als Països Catalans. Benvingudes a Prisma. El darrer cicle polític ha vist créixer de manera exponencial el moviment feminista. Hem pogut veure com han crescut i han sortit col·lectius feministes a barris, a ciutats, a un munt de pobles que no hi havia presència. Hi ha hagut una gran capacitat de convocatòria, especialment a les vagues feministes del 2017, del 2018 també. Hi ha hagut una gran expansió també en contra de la violència masclista i a la vegada també això s'ha traslladat en els col·lectius on hi ha hagut com un augment constant dels protocols en contra de les agressions masclistes. Però en aquesta línia també de creixement del moviment feminista en l'anterior cicle polític també hem vist com aquest s'estancava i començava a reduir-se. Hem vist la integració del moviment feminista en les institucions burgeses, també la reducció de les mobilitzacions i a la vegada certa incapacitat de les propostes a l'hora de transcendir en un més enllà. En aquesta primera intervenció m'agradaria que totes em poguéssiu fer unes línies generals sobre l'estat actual del moviment feminista. Doncs, com hem vist, com has dit, en realitat, aquests últims anys el moviment feminista ha tingut la capacitat de generar grans mobilitzacions, de fer que molts sectors de la societat surtin als carrers amb reivindicacions diverses. El que estem veient ara és que qui havia liderat potser aquestes mobilitzacions havien sigut col·lectius de base, comitès de vaga de base i així, cada cop estan tenint menys força, estan sabent agrupar a menys gent i ens hem de preguntar per què, i és el moment de potser fer autocrítica i fer valoració d'aquest últim cicle i veure per què està succeint el que està succeint i que, tot i que veiem com les mobilitzacions actualment segueixen traient a moltíssima gent al carrer, si aquesta mobilització s'està traduint en organització col·lectiva i sobretot en base a quins objectius i sota quins interessos.
Clar, també jo afegiria com la contrapart d'això és el feminisme més institucionalitzat, que està justament ara aprovant totes aquestes lleis per les quals es van produir moltes mobilitzacions, com el Solo sí es sí, la llei trans, la reforma de la llei de l'avortament, totes aquestes qüestions que s'estan aprovant ara i que en realitat semblaria com si s'estiguessin complint objectius, però la història ja ens ha ensenyat moltes vegades com el reconeixement de drets formals, si bé formals vull dir en paper, el reconeixement és sobre les lleis, si bé és molt important i és legítim, la qüestió és que és insuficient per enfrontar els problemes reals d'aquestes persones. Sí, yo creo que también para ver la situación un poco del movimiento feminista deberíamos de tener en cuenta que el movimiento feminista todo el rato está yendo muy vinculado a los movimientos electorales que se están dando, ¿no? O sea, podemos ver que en un ciclo político anterior, donde igual no teníamos unas políticas tan progresistas, tan feministas, pues el movimiento feminista, y no solo en el Estado español, a nivel mundial, pues como ya habéis dicho, a tener unas capacidades movilizatorias y de trabajar con gente muy grandes, ¿no? Por ejemplo, en Estados Unidos, como en el Estado español, tal. Pero claro, que todo eso también ha cambiado en el momento en el que el gobierno del Estado español, tan progresista y tan feminista, ha podido hacer suyos todas esas reivindicaciones, ¿no? Y todas esas políticas que se estaban pidiendo, de alguna manera se han conseguido, como ha dicho Mireia, en papel, y de repente el movimiento feminista también se queda en una posición pues, en la que no sabe muy bien cuál es su papel a jugar en esta situación, ¿no? Eso no quiere decir que en un momento donde la política electoral también pueda cambiar y puedan reforzarse pues, papeles más reaccionarios, más de derechas, pues que el movimiento feminista no vaya a revitalizarse y de nuevo a coger fuerzas, ¿no? Pero sí creo que hay que tener en cuenta que está eso, lo que he dicho, muy vinculado a los movimientos electorales y que eso nos tiene que llevar a entender que nuestra propuesta política no puede estar sujeta al movimiento o a la política electoral, que tenemos que crear una agenda política pròpia. Emma, tal com deia a la presentació, tu tens trajectòria dintre del moviment feminista, has sigut militant d'aquest durant molts anys. Quins aprenentatges treus de la teva experiència dintre del moviment? Sí, jo crec que ens ha donat, a mi personalment, crec que és compartit per moltes companyes de lluita, que la trajectòria en el moviment feminista ens ha donat aprenentatges molt interessants, sobretot en el sentit de dotar-nos ens hem dotat de pràctiques de lluita molt potents. Podríem parlar de la potència que ha tingut els espais no mixtes en la capacitació de moltes dones, sobretot dones joves que hem participat als col·lectius feministes. Sí, aquests també s'han entès no com a fins, justament, sinó com una eina. També pràctiques com podrien ser la importància de l'ètica militant entesa com els canvis en les actituds, en la personalitat, són importants a l'hora de deixar de reproduir dinàmiques masclistes, però també s'ha vist insuficiències en això, que després suposo que entrarem més, i també volia recalcar un ampli bagatge en provar diverses maneres de denunciar i de donar resposta, de generar mecanismes d'abordatge a la violència masclista, i que jo crec que s'ha experimentat amb mecanismes que han sigut més satisfactoris o menys, però que en tot cas ens han dotat d'aprenentatges i que crec que el moviment feminista de l'últim cicle podem dir que ha estudiat a fons realment les diferents expressions d'aquesta violència masclista i de quin efecte genera això en les dones, en les trans, en les no binàries, a nivell psicològic, però també en termes materials, però no s'ha pogut explicar, i aquí és on veig les limitacions, no s'ha pogut explicar per què. No ha generat una anàlisi, una lectura consistent, coherent, respecte a per què sorgeix la violència masclista, a què respon. Llavors, aquí és una de les limitacions més fortes que veig, és que si analitzem el feminisme, el moviment feminista no ha tingut un corpus teòric consistent i coherent, que és una mica el que deia, sinó que més aviat ha sigut com un corrent, com tot un conjunt de corrents eclèctiques en disputa entre elles, que no han sabut com marcar una línia ideològica clara.
en realitat, sota el supòsit una mica de ser un moviment, de voler ser un moviment el més ampli possible, el més heterogeni possible, doncs no han sabut respondre als interessos de la classe treballadora i menys dels sectors més precaritzats de la classe treballadora, de les dones més proletaritzades. Vull dir que aquí es veu com de paradigmàtic és això. Llavors, aquesta ambigüetat teòrica en el nostre anàlisi també és una ambigüetat, genera unes estratègies poc efectives. I aquí es veuen múltiples desviacions, com per exemple com hem acabat reproduint l'interclassisme, en el sentit que se senten feministes i se senten part del moviment feminista sectors que defensen els interessos de la burgesia, polítics i polítiques de torn socialdemòcrates i fins i tot sectors realment molt reaccionaris, com podien ser, per exemple, les TERF. Doncs aquest eclecticisme aquí es veu evident les seves mancances. Tot i així, perdó, com per acabar, tot i així crec que aquestes limitacions que he notat crec que les hem de formular com una autocrítica perquè venim d'això i com que això també ens genera un aprenentatge i dona una potència a noves propostes que s'obrin. Emma, ara tots aquests elements que comentaves permeten situar molt bé aquesta situació d'estancament del moviment feminista, però m'agradaria que parléssim una mica d'aquestes posicions que situen a una qüestió més individual, aquesta situació d'estancament. Ho situen a un fet que la gent en general no es vol organitzar. Quina lectura en feu vosaltres d'aquesta situació? Hombre, yo creo que sí que hay que tener en cuenta, ¿no?, que a la hora de que la gente tenga una voluntad de politizarse y eso, hay que ver que en general la situación de la sociedad pues bastante despolitizada, ¿no?, que la ideología hegemónica también hace que la gente esté idiotizada, muy entretenida con cosas muy superfluas y bueno, pues que eso también hay que tenerlo en cuenta, pero también quedarse en esa reflexión pues puede ser muy limitado, ¿no?, al fin y al cabo, porque nosotros, como militantes políticos, también tenemos que tener en cuenta que si no estamos llegando a la gente o si no conseguimos politizar y organizar a la gente, seguramente nuestra propuesta política también tenga algo que revisar o analizar, ¿no? Y al fin y al cabo yo creo que sí, por ejemplo, en el movimiento feminista lo que hemos dicho, ¿no?, o sea, se ha basado mucho por una parte en reivindicaciones por unas políticas feministas que, por ejemplo, a día de hoy pues ya se están cumpliendo, aunque sea a nivel formal, y por otra parte en unos cambios, como estabas diciendo, más individuales, voluntaristas, de cambio individual, de construcción, empoderamiento. Y claro, eso también es problemático porque no exige en ningún caso de una organización colectiva que pueda llevar eso a cabo, sino que eso pues, es un trabajo más a nivel individual, pero también llega a ser muy limitado por una parte porque se entiende la deconstrucción como un cambio personal, pero sin tocar en ningún caso o deconstruir en ningún caso las relaciones sociales que median todas esas actitudes, ¿no? En este caso pueden ser actitudes machistas, patriarcales, lo que sea, y también se entiende el concepto de empoderamiento a nivel individual, a nivel de conducta, de que yo me empodere, como que tenga más, yo qué sé, iniciativa, que sea más ruda, que tenga más echada para adelante, pero yo creo que sí es necesario también hacer una revisión de eso y entender estos conceptos a nivel colectivo, ¿no?, de empoderamiento colectivo, de tener capacidades de poder decidir sobre mi vida, y eso pasa por, pues evidentemente, por lo que he dicho, ¿no?, de construir esas relaciones sociales, de tener, como se dice, los medios de producción en nuestras manos, pero también tener los medios de formación de conciencia en nuestras manos y de esa manera poder luchar contra las personificaciones del capital, pues lo que he dicho, patriarcales, machistas, y entonces toda esa revisión pues tiene que hacerse para poder llegar a politizar a la gente en ese sentido. Sí, de fet, una reflexió que em sorgeix és que el lema aquest feminista de lo personal és político recull molt bé tant les aportacions més positives que ha pogut fer el feminisme, que és aquesta idea de que en tot allò que ens passa a la nostra vida personal també hem de veure unes causes socials o estructurals, però que alhora també té aquest problema de dir lo personal és político, doncs sembla que si fas canvis individuals a la teva vida personal ja de manera immediata estaries fent política.
I, per tant, l'organització, la construcció d'un subjecte revolucionari ja no seria necessària. I crec que en aquest lema falta com l'aspecte complementari, que seria lo político es personal, que seria en el sentit que allò que fem a nivell polític, a nivell d'organització, ha de posar les condicions perquè puguem fer canvis individuals. I en aquest sentit crec que hem de tenir en compte que els canvis individuals per si sols són impotents a nivell polític, però també ho és una organització política que es demostri incapaç de produir canvis individuals en la seva militància. La Nàdia comentava en una de les seves primeres intervencions que la dinàmica del moviment feminista va molt lligada als cicles electorals. Considereu que hi ha hagut una integració d'aquest moviment feminista dintre de les institucions burgeses? Hombre, yo por seguir con lo que he dicho antes, yo creo que es evidente que una parte del movimiento feminista está totalmente integrado en las instituciones, ¿no? Y lo que he dicho antes, con esas olas electorales, pues ha pasado también con otros movimientos, por ejemplo el 15M, ¿no? Es evidente pues, qué fuerza tuvo en la calle y luego pues eso cómo se vincula a la política institucional y cómo se integra en ella. Y con el movimiento feminista está claro que ha pasado lo mismo. Tenemos un gobierno que se basa casi 100% en el Ministerio de Igualdad, que está llevando diferentes políticas públicas feministas a cabo. Hay que ver luego pues, qué eficacia tienen esas, ¿no? Porque, por ejemplo, tenemos ejemplos muy claros, pues, yo que sé, con el convenio de las trabajadoras del hogar, que no quiero decir que no vaya a ser un avance para muchas mujeres, pero siempre se ven los límites, no son evidentes, deja a miles de mujeres, pues seguramente migrantes, por ejemplo, fuera de esa política, o con la propuesta del solo sí es sí, que puede tener cosas positivas seguramente, pero hay que seguir analizando realmente qué plasmación práctica va a tener. Tiene un montón de límites a nivel económico, de servicios y además yo creo que es evidente tener en cuenta que todas estas leyes o la función básica que cumplen todas estas leyes no es tanto la de la aplicación y que sean efectivas, sino el debate que crean y todo el morbo que se genera en cuanto a estas leyes y lo que eso aporta en cuanto al debate electoral y a ganar puntos o a ganar, en este caso, votos en ese movimiento. Jo crec que el fet de no tenir un posicionament ideològic clar genera, conseqüentment, el fet que no es plantegin uns objectius i unes estratègies assolibles, com he comentat abans, i això fa que es puguin generar propostes que siguin idealistes, és a dir, que bàsicament es basin en voluntarisme, en què si ens esforcem molt, fem molt de treball militant, podrem arribar a assolir allò que ens plantegem i no es fixa en com analitzar si hi ha les condicions de possibilitat per transformar aquesta realitat que volem canviar. I crec que això passa als moviments de base, com he estat dient, el moviment feminista autònom, que amb discursos aparentment radicals o també amb intencions, jo crec, genuïnament radicals de transformació, però que s'han vist impotents perquè no han fet una bona lectura, acaba reproduint al final el mateix que potser postures més obertament socialdemòcrates, que no és que es postulin des de la mateixa posició, sinó que potser es postulen més des d'una posició determinista, de creure en que la inèrcia històrica ens durà a un progressisme i a un avenç per si mateix, sense la necessitat d'organitzar un procés revolucionari. I al final el que acabem veient és que, malauradament, tant les posicions aparentment radicals com les socialdemòcrates són dues cares de la mateixa moneda, i això genera molta frustració, realment, perquè veiem que allò pel que estem lluitant no acaba arribant i acaba veient-se integrada en la dinàmica institucional. I és com que penso en la meva trajectòria, amb moltíssimes companyes amb les que he militat, i aquesta frustració la veig palpant una mica i crec que no passa res perquè justament si som autocrítiques i tenim propostes que sí que puguin apuntar cap a la superació, doncs ens podrem anar més enllà.
Ara crec que seria interessant que parléssim una miqueta de la conjuntura actual. Sentim a parlar moltíssim de la crisi, del creixement de la violència masclista, amb el creixement també de la crisi, de la creixent hipersexualització, com deien al principi, dels cossos de les dones treballadores, i molts altres elements que generen una situació concreta per les dones treballadores. Em podríeu fer una mica 5 cèntims cadascuna sobre la situació de les dones treballadores a dia d'avui? Hombre, yo creo que no se puede hablar de la situación de la mujer trabajadora hoy en día sin hacer como un análisis más general, ¿no?, de la situación, sobre todo de la crisis social o del proceso de proletarización, lo que hemos llamado, que se está dando a nivel global, ¿no? Entendiendo un poco ese proceso de proletarización como un desmantelamiento de las condiciones de vida, de trabajo, que igual una generación anterior ha tenido, ¿no?, con un estado de bienestar que lo ha permitido de alguna manera, pero todo eso se está desvaneciendo. Es evidente que las condiciones en general de trabajo y de vida de toda la clase trabajadora están empeorando, pero yo creo que sí, luego eso tiene una especificidad concreta, ¿no?, en cuanto a los sectores más vulnerables, en este caso las mujeres trabajadoras, pero no solo, o sea, también otros sectores, ¿no?, donde estamos viendo pues eso, que las condiciones laborales, por ejemplo, bueno, pésimas en los sectores más feminizados, también recortes en derechos, lo que has dicho, ¿no?, aumento de la sexualización y con todas las consecuencias que puede tener eso. Y yo sí igual remarcaría un poco que se está dando lo que se ha llamado un poco un nuevo régimen salarial, vamos a decir, donde eso, pues es paradójico, ¿no?, pero un sistema que se basa en el trabajo necesita cada vez menos trabajo por todo el desarrollo tecnológico y el aumento de la productividad en ese sentido, pero a la vez el trabajo que necesita que sea lo más barato posible. Entonces se está dando una devaluación de la fuerza de trabajo a nivel general, pero también a nivel concreto, ¿no?, pues en el caso de las mujeres trabajadoras lo estamos viendo y eso crea como un nuevo régimen salarial en el que la gente se está normalizando tener que vivir pues eso, con 600, 700 euros al mes, que bueno, pues ya me dirás tú cómo puedes llegar a tener ni lo que se dice una vida digna, pero también un régimen salarial nuevo muy ligado a ayudas sociales, a dinero del Estado, ¿no?, vamos a decir de alguna manera, que también crea como mucha dependencia económica con las instituciones, acarrea problemas graves porque, por ejemplo, la dependencia económica con las instituciones también trae problemas a la hora de politizar a esa gente y bueno, demás. Pero bueno, yo creo que en general también hay que tener en cuenta que esa proletarización o esa ofensiva no es únicamente económica, que también tiene sus partes políticas, culturales y que también se debería de hablar un poco de ello, vaya. De fet, el problema de la sexualització, no?, que comentàvem, que s'està veient en l'augment d'aquestes plataformes com OnlyFans i en general com l'augment de les condicions que porten a les dones a haver de recórrer a treballs més precaris en general. I a més, tenint en compte que darrere d'aquestes ofensives culturals hi ha també els interessos econòmics al final d'unes certes indústries, com poden ser la indústria de la moda, del sexe, la indústria del fitness, o sigui, totes aquestes, inclús de la música i dels productes culturals. I després, d'altra banda, també veiem l'augment que s'està produint de la violència masclista, que les dades ja ens ensenyen molts cops que això es produeix sempre que hi ha situacions de crisi i de precarietat, que les situacions aquestes de precarietat com sobrevinguda creen casos augmenten el nombre de casos de violència masclista. I no només pel que fa a les dones que poden estar en situació de major dependència respecte a les seves parelles, sinó també la reactivitat que tenen els homes que estan en aquestes situacions superprecàries. Això no, evidentment, com a justificació de la violència masclista, sinó com a és que són dades i són coses que hem d'entendre per poder superar-les, també. Que crec que un dels fenòmens que també hem vist, que s'ha donat en reacció a justament aquestes grans mobilitzacions al carrer, aquesta socialització dels discursos feministes, que també s'ha generat tota una resposta reaccionària.
És a dir, com davant d'expressions de lluita que planten cara a la violència masclista, doncs apareixen una mica les veus d'ultratomba supermisògines i per una banda hi ha com la dreta més clàssica, la misoginia més clàssica, generen aquesta reacció i per altra banda hi hauria també el sector més obrerista que tot i que s'ompli la boca d'una retòrica comunista en realitat està fent un discurs totalment identitari cap a la classe treballadora i com acaba sent reduccionista i simplificar les problemàtiques d'aquesta i crec que davant d'això hem de també ser molt contundents davant d'aquest auge reaccionari perquè crec que no hem sabut donar resposta encara o que ens ha agafat com desprevingudes aquest auge de la reacció. Tots aquests elements que esteu situant són elements que reprodueixen el mode de producció capitalista. Mireia, et volia preguntar si ens podies situar quin és el paper de la problemàtica de gènere dintre del mode de producció capitalista. Sí, això és important perquè molts cops crec que es malinterpreta la postura comunista com si deixéssim la problemàtica de gènere a un segon pla d'importància, com si la qüestió de classe fos la principal i la de gènere tingués una importància secundària. Llavors, sí que és important explicar que en cap cas es tracta d'això, no es tracta com de comparar les opressions ni de fer una escala amb la seva gravetat, sinó que simplement es tracta d'analitzar d'on provenen aquestes diferents formes d'opressió a les que ens enfrontem i en aquest sentit, al final el que estem dient és que és de la reproducció capitalista d'on emana la problemàtica de gènere. I això què vol dir? Doncs vol dir que si pensem moltes vegades quan parlem de reproducció capitalista pot semblar que ens estem referint com al conflicte laboral o al moment del treball assalariat. Però realment el que estem dient és que quan surts de la feina i vas a casa, en realitat el que fas continua estant determinat per la reproducció capitalista. En aquest moment entres en un moment de consum i de reproducció de la força de treball on el que estàs fent, tant en contingut com en forma, al final està determinat per això, per les necessitats de reproducció capitalista. I si avui dia, per exemple, tothom té a casa una rentadora, és perquè aquestes són les necessitats que imposa el capital per la reproducció de la força de treball. Llavors, en aquest sentit, la problemàtica de gènere no seria només una qüestió cultural, és a dir, no estem dient que el gènere emani com a cosa cultural de les relacions econòmiques i es quedi aquí a l'esfera cultural. Són les relacions mateixes les que constitueixen el gènere i llavors, en aquest sentit, per aterrar-ho i posar un exemple, diríem que el problema no és que també ho és, el prejudici masclista que les dones han d'estar a la cuina, és un problema, però el problema real és que moltes dones, de fet, estan relegades a la cuina perquè hi ha unes condicions que així ho possibiliten. Llavors, considerem que la problemàtica del gènere està basada en aquestes relacions socials, en la divisió social del treball, en la devaluació de la força de treball femenina i les oscil·lacions que això implica a l'hora d'entrar i sortir de l'àmbit laboral, i en la família també com unitat bàsica de reproducció de la força de treball que retroalimenta aquesta posició de les dones en la divisió sexual del treball. Com dius, hi ha moltes veus que diuen que el marxisme, que les militants comunistes no tenim una capacitat explicativa de la problemàtica de gènere. Especialment això es va veure com bastant clar als anys 70, que van començar a sortir bastantes corrents que posaven sobre la taula la necessitat de corregir o complementar el marxisme en termes de gènere. Per què sorgeixen aquestes corrents? Clar, jo crec que això ho hem d'entendre en el context de derrota històrica del comunisme, que el que vol dir és que la nostra lectura és que ja des dels anys 20 es van acumulant una sèrie de derrotes de la nostra classe que cap als anys 70 ja s'havia convertit com en una absència total d'un subjecte revolucionari
i la fragmentació que això portava, com els diferents conflictes que apareixen a la societat de classes es veuen com coses separades, com d'una banda estan els problemes de les dones, d'una altra banda els problemes laborals, els d'habitatge, com si fossin coses independents entre si. Llavors això facilita aquesta aparició de lluites diferenciades, amb moviments diferenciats, i per tant el veure la necessitat de resoldre els problemes com de manera separada també. I aquestes corrents que comentes de l'acadèmia, sobretot, perquè és d'on surten moltes d'aquestes corrents feministes que volen complementar el marxisme, doncs també ho hem de relacionar amb la posició de classe d'aquestes acadèmiques que al final són representants de la classe mitjana i que fan gala d'aquest anticomunisme que sovint veiem a l'acadèmia. Hombre, yo creo que ligado a eso también, ¿no? Que es evidente por experiencia también que se ha demostrado que en los procesos socialistas pues, se han dado los mayores avances en la cuestión del género, entonces alguna explicación y alguna forma de trabajar han tenido, ¿no? Pero yo sí creo que también tenemos que ver las carencias que ha tenido el movimiento obrero, voy a llamarlo mejor, con lo que ha dicho, atado también con lo que ha dicho Mireia, ¿no? Que por una tendencia sobre todo obrerista que ha tomado en otras décadas, pues que ha tenido muy complicado vincular el programa comunista, vamos a decir, con los problemas cotidianos o problemas más concretos, diversos, que había dentro de la clase trabajadora, y que eso también es verdad y que tenemos que hacer un análisis crítico de ello porque va a ser el mayor reto que tengamos ahora mismo como movimiento socialista y como militantes comunistas. Y yo creo que eso sí hay que tenerlo en cuenta, pero sin quitar, evidentemente, todos los avances que ha habido, y no solo a nivel de experiencia, o sea, a nivel de teórico, y todas las aportaciones que ha habido, que son pues, bestiales, evidentemente. Clar, hem de saber llegir, jo penso, com per què les organitzacions revolucionàries o els partits comunistes en la història que ens precedeixen en alguns moments han tingut tendències que han pogut generar hostilitat cap a les militants comunistes, les dones militants. I ho hem de veure no ho hem de veure com gestos individuals de militants del passat que van cometre errors, sinó com a tendències que hem de superar i que tenim aquest repte històric de superar, i a més com a militants comunistes, com ens proposem a fer-ho. Des de moltíssims entorns polítics s'ha acusat a les militants socialistes de no voler abordar la problemàtica de gènere i inclús de negar l'existència de la problemàtica de gènere. I és evident que aquesta té unes arrels històriques i que, a més, com hem estat comentant fins ara, hi ha una situació actual que cal organitzar i abordar a nivell polític. I us volia preguntar que vosaltres, com a militants socialistes, què considereu que pot aportar el moviment socialista a la problemàtica de gènere? Hombre, así en fácil yo creo que una solución, ¿no? O sea, una solución en el sentido de que llevar la emancipación de la mujer trabajadora hasta sus últimas consecuencias exige, como ha dicho Mireia ya antes en el análisis de qué es lo que pasa con la cuestión de la mujer trabajadora, esto permite llevar la emancipación hasta su último fin y terminar con el sistema de dominación que está reproduciendo todo el rato la misma opresión, ¿no? Que sería la reproducción del sistema capitalista que se beneficia un poco de todas las opresiones, ¿no? Y entonces, de alguna manera, la estrategia socialista aporta poder crear una nueva sociedad que no se base o no esté regido por beneficios económicos a costa del bienestar de la mayoría, ¿no? Entonces, entender un poco la estrategia socialista como eso, pues un bienestar de toda la gente, donde se termine con todas las opresiones y lo que aporta es eso, una visión estratégica y una propuesta política clara con propuestas tácticas eficaces para poder llevarlo a cabo. Clar, i una altra qüestió en la que hem d'aportar és en la qüestió de la violència masclista, de donar-hi una resposta, i crec que aquí també juga un paper molt important el poder comunista que hem de construir com a classe organitzada, perquè a l'hora de respondre a la violència masclista no ens podem quedar
en només respondre a casos individuals, perquè al final mai tens la garantia de si podràs anar responent. Llavors, la qüestió és convertir aquesta resposta en part de l'articulació de la classe organitzada i poder, per tant, vincular-ho també amb l'acumulació de forces que ens permetrà ser cada vegada més efectius en la resposta a la violència masclista. Una mica el que veiem és que una resposta organitzada contra la problemàtica de gènere al final és una expressió més de la lluita de classes i que crec que una cosa que també no estàvem dient i que és important és que des d'on formulem nosaltres aquesta proposta, aquesta estratègia socialista, no està aïllat d'aquest model de producció capitalista i justament és des del mateix sistema capitalista des d'on estem formulant aquesta proposta i, per tant, el masclisme que volem erradicar d'arrel també es reproduirà en nosaltres com a militants i així. Llavors, com que també ens hem de plantejar quin és el model militant, hem de plantejar quin és el model militant que volem, que aquest model militant passi per l'eliminació de totes les formes d'opressió i, per tant, també amb aquest masclisme com a valor inculcat, entre molts altres valors burgesos que estan relacionats com la competència, l'egoisme, l'individualisme, però com a militants passar per fer aquest treball, però organitzats dintre d'un procés organitzatiu més ampli, d'una estratègia general. Però jo crec que sí que s'ha de tenir en compte que ha de ser una prioritat també pensar quins militants comunistes volem ser, perquè som aquest exemple, fem aquest exemple cap a la societat que volem construir. Ara crec que seria interessant també que parléssim del concepte d'unitat de classe, que és un concepte que s'ha malinterpretat moltíssim a partir d'acusacions que ens situen com aquelles militants que deixarem totes les opressions de banda fins a un estadi superior de la lluita de classes, quan justament aquest concepte fa referència al contrari. Ens podríeu explicar una miqueta a què fa referència, quina proposta política està al darrere del concepte d'unitat de classe? Sí, o sigui, clar, moltes vegades s'interpreta així, com si amb unitat de classe volguéssim dir que oblida't que t'estan sent masclista amb tu o que tal, perquè el més important és unir la classe. Llavors, el que volem dir és justament el contrari, és que per poder respondre a la totalitat de les opressions necessitem organitzar la classe treballadora i per això cal construir un subjecte de classe treballadora revolucionari i, per tant, això passa per la unitat de la classe. I com es construeix? Doncs precisament lluitant contra aquestes formes d'opressió que es donen dins de la classe. És a dir, no es tracta d'oblidar-nos que estem patint masclisme, sinó de construir dins de la classe la superació del masclisme. És a dir, anar construint dins de la classe la possibilitat de no patir masclisme, de poder lluitar contra la divisió sexual del treball dins de l'organització, per exemple. És a dir, en aquest sentit, com deia l'Emma, com ser l'exemple d'allò que volem construir, hem de portar el futur dins de l'organització. I això és el que volem dir, al final, amb unitat de classe. Nàdia, tu formes part d'Itaia, com deia al principi, que és l'organització socialista de dones del moviment socialista del País Basc. Quines possibilitats està aportant l'existència d'Itaia a dia d'avui? A ver, yo creo que pues evidentemente con todos sus errores y todos sus aciertos, ¿no? Y sabiendo también los límites que tenemos en la capacidad militante, pero sí que, bueno, pues está poniendo sobre la mesa por lo menos, por una parte, una capacidad de poder responder, como se ha dicho ya, ¿no?, a la cuestión de la mujer trabajadora desde una visión de la totalidad, que es importante, y no dejar un poco de lado esas visiones más parciales que tenían unas consecuencias políticas pues evidentes. Por otra parte también una capacidad de dar respuesta a los problemas coyunturales, a los problemas del día a día de la mujer trabajadora, pero con unos conceptos políticos y estratégicos claros, unos conceptos políticos comunistas, vamos a decir, de universales, que no dejen fuera a ninguna mujer y que planteen unos horizontes pues eso, que valgan para todas las personas. Y por otro lado también una capacidad de, pues eso, de organizar a las mujeres trabajadoras, jóvenes, mayores,
en base a un movimiento comunista y como militantes también integrales y comunistas, ¿no? Y en ese sentido yo sí creo que bueno, Itaia pues sí está aportando también una visión de lo que hemos hablado antes, ¿no? ¿Cuál es el sujeto? Pero no solo cuál es el sujeto y lo que estaba hablando Mireia de la lucha de clase, o sea, perdón, la unidad de clase en base al sujeto, sino también una vez que tú has identificado el sujeto hay que articularlo y la articulación de ese sujeto también te lleva a tener que pensar cómo se va a aplicar o cómo se va a poner en práctica ese programa político que hace referencia al objetivo y a ese sujeto, ¿no? Y eso evidentemente te lleva a preguntarte o a tener que desarrollar medios y formas organizativas para hacerle frente, ¿no? Y Itaia pues es un medio, una organización justo para ello, ¿no? Y ahí también entra un poco la lectura que hacemos de organizarnos en los frentes, ¿no? ¿Para qué vale no tanto Itaia solo, sino como un frente de mujeres que pueda ser aplicable a otros espacios políticos, a otros territorios también, ¿no? Y entender un poco que la organización de frentes es lo que estoy diciendo, ¿no? En un momento defensivo donde hay una división social evidente, también tenemos que responder a esa situación, ¿no? Y evidentemente el Frente de Mujeres no es algo perpetuo que se va a llevar, o sea, que va a mantenerse para toda la vida, ¿no? Sino es un momento organizativo táctico que responde a una situación concreta que tiene diferentes objetivos. Evidentemente, el objetivo principal es hacer una aportación al movimiento socialista o como le queramos llamar, una aportación a la creación del Partido Comunista, lo que sea, pero por otra parte también tiene como objetivo llegar, o sea, conseguir desarrollar todas las luchas, todos los medios fundamentales para poder llegar a la mayoría de mujeres trabajadoras y no solo llegar a ellas, sino convertirlas en militantes, en activos políticos que puedan participar y a la vez que no terminen siendo militantes parciales, sino conseguir que sean militantes comunistas, que puedan hacer política en su totalidad, ¿no? Entonces, un poco la situación del Frente, o en este caso de Itaia, pues sería ese, está haciendo esa aportación, pero con una lectura clara de para qué vale un Frente de Mujeres hoy en día y bueno, pues viendo también cuál es el desarrollo y cuál puede ser su futuro. Ara ja estem arribant a la recta final de l'entrevista i us volia preguntar a cadascuna de vosaltres quines són les conclusions que traieu de tota la conversa que hem tingut a partir d'explicar-nos els reptes que tenim les militants comunistes a l'hora d'afrontar la problemàtica de gènere. Doncs sí, no? Una cosa que estava pensant durant l'entrevista al final és en tot aquest recorregut de militància que porto, amb totes les companyes de lluita amb les que he coincidit, no? I bueno, espero que mirin el programa i que sobretot les persones joves, dones joves, trans joves que han militat en el moviment feminista, igual que jo, puguem com aprendre, agafar tots aquests aprenentatges d'aquest recorregut, quedar-nos amb aquelles pràctiques que han sigut interessants pel nostre coneixement polític i poder superar les limitacions que també anem analitzant, que sapiguem ser autocrítiques amb tot el que fem com a militants i sobretot com pensar que hem de construir aquest subjecte revolucionari, aquest proletariat en la seva diversitat, i això vol dir que estem parlant de les dones migrades que estan treballant netejant les cases de la classe mitjana, a les persones trans a l'atur, a les joves estudiants, i posar-nos a construir juntes aquest procés socialista, que és l'única manera de superar la problemàtica de gènere, qualsevol explotació i opressió en la societat capitalista en la que vivim actualment. Y eso. Bueno, yo bastante de acuerdo con lo que se ha dicho, ¿no? Pero, bueno, por remarcar y ligado un poco a lo que antes había mencionado, pues eso, yo creo que como reto evidente tenemos, pues eso, seguir creando formas organizativas, medios, luchas tácticas que permitan llegar a la mayoría de la gente posible, poder llegar a solucionar o por lo menos darle respuesta a todas esas reivindicaciones, ¿no?, que están sobre la mesa, con unos principios claros
de independencia política, de lo que he dicho al principio también, tener una agenda política propia, no estar todo el rato vinculados a las políticas institucionales, a los medios que nos pueden dar ellos. Y por otra parte, con un principio claro también de una unidad estratégica, ¿no? Dejar de lado un poco la idea de unidad por unidad, todo, tú también antes has comentado, ¿no? El idealismo ese de que todo movimiento vale y puede ser una oportunidad, no, tener claro un poco cuáles son las líneas y los objetivos que tenemos y crear unidades entre nosotros también para poder ir aumentando capacidades políticas. Y en cuanto al Frente de Mujeres, concretamente, pues lo que he mencionado también antes, ¿no? Saber desarrollar un programa político claro que pueda dar respuesta a todos los problemas que tenemos las mujeres a día de hoy y saber intervenir bien en la coyuntura y ser eficientes. Y por otro lado también, muy importante, y como he dicho antes, conseguir que las mujeres dejemos de lado esa idea impuesta de que no tenemos capacidades políticas, que no tenemos capacidades teóricas, darle la vuelta a eso y empezar a formarnos, pero no solo a formarnos teóricamente, sino a formarnos en el día a día, en las prácticas políticas que llevemos a cabo y conseguir que cada vez más mujeres sean militantes, pero sean militantes comunistas, militantes integrales, que puedan hacer política de la totalidad y pues, en eso vamos a seguir. I en aquest sentit, crec que un dels reptes a llarg termini que tenim, però que també és un repte actual en el sentit que ens ha d'orientar des de ja, és aquesta possibilitat i responsabilitat que suposa aprendre del passat i poder convertir les derrotes que han acumulat les lluitadores de la nostra classe, que s'han deixat la sang i la vida en la causa, poder convertir tot això que ara se'ns apareix com a derrota en les passes necessàries que s'han hagut de donar per la victòria definitiva de la nostra classe i d'aquesta manera fer justícia històrica. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies a totes per venir. Eskerrik asko. Gràcies. En aquest segon programa de Prisma hem pogut parlar de la situació de les dones treballadores, del procés de proletarització generalitzat, de l'efecte que té la violència masclista i també l'efecte que han tingut l'augment de les tendències reaccionàries. També del paper que ha tingut el moviment feminista i dels límits estratègics en els quals s'ha trobat. I com a conclusió general, el paper que hem de tenir les militants comunistes a l'hora d'afrontar la problemàtica de gènere. El paper que nosaltres hem de tenir és enfrontar-nos a totes les condicions immediates per tal de superar-les, situant totes les nostres capacitats a l'hora de construir el programa comunista, amb cada vegada més dones a les nostres files. En un moment de crisi com l'actual, en un moment de proletarització, cap solució individual ens traurà de la barbàrie capitalista. Serà només amb la construcció del programa comunista que podrem superar totes les relacions capitalistes. Ens veiem el mes que ve al següent programa de Prisma. Moltes gràcies.